Hola, jo soc l'Encarna i juntament amb la meva companya la Carme us explicarem com donar resposta a una sèrie de preguntes que us poden fer a les entrevistes de treball. És important que sapigueu que no totes aquestes preguntes us les faran a totes les entrevistes de treball, però sí que és important que les porteu totes preparades. Així que ara passarem uns vídeos amb una sèrie d'eines i recursos per poder respondre de la forma més idònia a aquestes preguntes. Gràcies. Després d'aquesta petita introducció passarem a explicar el primer grup de preguntes que estan relacionades amb la nostra personalitat i amb la nostra situació familiar. Comencem. Parla'm de tu. Parla'm de tu. Buf! I estareu pensant per on començo, perquè fins a aquest punt la nostra vida té moltes experiències professionals, personals, moltes vivències que han fet de nosaltres les persones que som. Per tant, aquí què faríem? Doncs us convidem a que prepareu prèviament a casa, d'acord? Això no es pot fer allà in situ, prèviament a casa que us prepareu el vostre elevator pitch. En el vídeo de la setmana anterior us vam explicar què era i us vam també posar exemples d'elevator pitch de diferents perfils professionals perquè una miqueta us féssiu a la idea de com s'ha de fer una venda del nostre producte, de nosaltres mateixes. Per tant, us convidaria a que preparéssiu un elevator pitch, que és això, la venda del nostre producte en 1 minut i mig, 2, 3 com a màxim. Penseu que en aquesta pregunta tan oberta l'entrevistador també vol veure la nostra capacitat de síntesi. Centrem-nos en el realment important per a aquella feina, per a aquella empresa i per a aquell lloc de treball. Potser el nostre elevator pitch no serà el mateix en cada entrevista de treball. Això és important també que ho tingueu present. El preparem cada vegada. A veure, si el perfil és molt similar i la tipologia de l'empresa és molt similar, doncs sí, podríem fer servir sempre el mateix exemple, però si no, doncs penseu que ho haureu d'anar preparant cada vegada. Aleshores, endavant, prepareu la vostra venda, la venda de vosaltres mateixes i mateixos, i així podreu donar resposta a aquesta pregunta que és força complicada. Digues 3 aspectes positius i 3 aspectes a millorar de la teva forma de ser. Bé, aquesta és una de les preguntes clau que ens podem trobar en una entrevista de treball. Sempre hauríem d'anar a una entrevista amb els 3 punts forts preparats. Hem de tenir clar quins són les nostres competències, les nostres habilitats més potents per al lloc de treball. Recordeu, sempre és important centrar-nos en aquell lloc de treball. Per tant, sempre haurem de preparar els 3 punts forts. No podrem preparar una vegada i que ens servirà per totes les entrevistes que fem, sinó que segons l'empresa, segons l'oferta, segons el lloc de treball, destacarem els 3 punts forts que puguin ser de major interès per a aquella oferta. Els punts febles ja és una altra història. Aquí el que hauríem de pensar i tenir molt clar és quins punts febles voldríem explicar i sobretot el més important és que sapiguem reformular-los al positiu, d'acord? No ens podríem quedar en dir soc una persona impacient i ja està, sinó que hauríem de poder dir soc una persona impacient, però també com soc plenament conscient d'aquest punt feble, he après, tinc estratègies que m'ajuden a poder controlar que les coses a vegades no poden ser ja, de manera immediata, i respectar el temps dels meus companys de feina. Aquest seria un exemple. Explica'm una anècdota de la teva vida en la qual haguessis de resoldre una situació problemàtica i com ho vas fer. En tant, aquesta pregunta, quan ens demanin una anècdota de la nostra vida on hem hagut de resoldre una situació problemàtica, sempre penseu en no escollir un problema molt seriós ni temes molt personals, d'acord? Busquem alguna situació que tingui inclús, si té un punt d'humor, doncs també és interessant,
on haguem posat en marxa competències d'interès per al lloc de treball i realment això és el que l'empresa vol veure. Per tant, expliquem una anècdota, una situació viscuda, on hem posat en joc aquelles habilitats i les definim, a més. No serviria poder explicar l'anècdota i ja està. No, aquí el que volen veure són les nostres competències. Per tant, expliquem l'anècdota i expliquem com la vam resoldre. I com ho expliquem? Doncs això, utilitzant un llenguatge que parli de les nostres habilitats, de les nostres capacitats per resoldre una situació problemàtica. D'aquesta manera l'empresa podrà veure com resoldrem situacions conflictives en el nostre lloc de treball. Vius en parella? Tens fills? Aquesta és la pregunta del millón, que en diuen. Complicada aquesta pregunta, però ens la podem trobar. No hauria de ser, però es podria donar. Penseu, sobretot, relax, calma, que no es noti que ens hem tensat davant d'una pregunta tan íntima i tan personal. A vegades les empreses poden fer aquesta pregunta una mica també per veure la nostra capacitat d'autocontrol i veure també com reaccionem i responem davant d'una pregunta que és tan intrusiva. Aleshores, calma, com us deia, tranquil·litat, i responem. Si tenim parella, doncs responem que sí, si no en tenim, responem que no, i d'igual manera, si tenim fills, doncs responem que sí o responem que no. Sempre, sobretot, això sí, recomanació. En el cas dels fills, si en tenim, doncs simplement en dir sí, però bueno, això per mi no seria cap inconvenient en el meu lloc de treball, ja que la cura dels meus fills la tinc totalment coberta i no és cap inconvenient perquè jo desenvolupi la meva feina a la seva empresa. Quin tipus de persona et treuen de les teves caselles? Bé, aquesta torna a ser una pregunta una mica complicadeta, perquè penseu que el que l'empresa vol veure és la nostra capacitat d'autocontrol, d'autogestió de les emocions que ens generen els comportaments de les altres persones. Per tant, és important que tingueu present que no és tant la personalitat que ens pot arribar a treure de les nostres caselles, sinó la resposta en dir que, tot i així, respectem que cadascú és com és, que entenem que cadascú actua o treballa d'una determinada manera i que nosaltres, si intentem influir, sempre serà amb una bona gestió de les pròpies emocions i del que aquella persona ens pot generar. Per tant, sobretot, escolliu la personalitat que escolliu, que us treu de les vostres caselles, expliqueu aquesta segona part, que som capaces d'autogestionar les emocions que les altres persones ens provoquen i que, per tant, generalment no tenim cap inconvenient en treballar en qualsevol tipologia de persona, ja que realment el que s'està valorant és la nostra capacitat d'autocontrol en un treball en equip. Continuem amb el segon bloc, que està relacionat amb la nostra formació al llarg de la nostra vida. Per què vas escollir fer aquest cicle formatiu o aquesta carrera? Bé, doncs, com haureu vist, ara hem passat a la part de formació. Penseu que aquestes preguntes són preguntes que van més aviat dirigides a un candidat o una candidata jove o amb poca experiència en el sector. No és una pregunta que ens trobarem les persones que tinguem molta experiència en el lloc de treball pel qual estem postulant. D'acord? Aleshores, normalment aquesta pregunta se li farà o se la trobarà una persona que a nivell curricular tingui poca xitxa, que no tingui massa història a treure. Aleshores, és una manera de veure motivacions, perquè bàsicament és això el que es vol veure. Es vol veure la motivació de la persona envers aquella formació i que, per tant,
normalment acostuma a tenir relació amb el lloc de treball. Si aquesta pregunta ens la trobem perquè jo tinc una formació que no té res a veure en el lloc de treball pel qual postulo, doncs simplement en contestar, doncs en el seu moment, era una inquietud personal que jo tenia, vaig començar la carrera, la vaig acabar, però finalment la meva experiència i la meva vida professional m'ha portat per un altre camí. I amb això també tancaria. Quins canvis hauries fet amb la teva formació si haguessis tingut l'oportunitat de fer-ho? Bé, doncs en aquest cas penseu en no eliminar de les vostres carreres o cicles o formacions en general aquelles assignatures que tinguin més a veure en el lloc de treball. Per tant, no ens carreguem, si sóc comptable, no ens carreguem la comptabilitat. Ens podríem carregar el dibuix, no sé, per posar qualsevol exemple. Penseu, sobretot, doncs, no traiem de les carreres, quedem-nos amb això, no traiem de les carreres, de les formacions en general, aquelles assignatures o temàtiques que tinguin més a veure amb el lloc de treball pel qual ens estem presentant. Bàsicament, això seria. Quines matèries et donaven bé quan anaves a l'escola? Bé, doncs simplement parlem d'aquelles matèries que millor se'ns donava i expliquem per què, que al final és el que volen saber. Expliquem per què. Si se'm donava bé la plàstica, doncs per què? Aquí segurament hi ha una part molt creativa, més de psicomotricitat fina, de capacitat de fer manualitats. Aleshores, per què no? Doncs si se'ns donava bé la plàstica, endavant. Qualsevol assignatura, qualsevol matèria que se'ns donés bé a l'escola l'expliquem, però explicada, d'acord? Diem per què aquella assignatura o matèria se'ns donava bé. Quines habilitats, quines capacitats estàvem posant en joc en aquella qüestió. Quins idiomes coneixes i a quin nivell? En el cas dels idiomes, sobretot, penseu, el més important, ser sinceres i sincers. No mentiu, d'acord? Per tant, anomenem aquells idiomes i diem el nivell real que considerem que tenim. No us infleu els idiomes perquè això pot portar-nos problemes en un futur o inclús a la pròpia entrevista. Imagineu-vos que jo dic que domino el francès, l'anglès, l'italià, l'alemany, l'idioma que sigui, i la persona que tinc davant resulta que el parla molt fluidament i de cop decideix canviar l'idioma de l'entrevista. Això ens ho podem trobar. I comença a parlar en l'idioma que nosaltres hem dit que teníem un bon nivell. Si hem mentit, estem perduts. Per tant, no mentiu mai en temes d'idiomes, ni en res en general, Mai hem de dir cap mentida en una entrevista de treball. Però amb els idiomes hi ha certa tendència a inflar una miqueta els coneixements. Per tant, vigileu, que ens podem trobar aquest rebot d'idioma per part de l'entrevistador o entrevistadora i ja l'hem liat. Quins aspectes creus que hauries de millorar per poder realitzar aquesta feina? Bé, en aquest cas tornaria a ser una miqueta com la pregunta de l'inici. Recordeu aquella pregunta dels 3 punts forts, 3 punts febles? És una altra manera de reformular la mateixa pregunta de la part dels punts febles. És a dir, quins punts febles, quins aspectes creus que hauries de millorar en la feina? Aquí ja, així com la pregunta anterior, ens podíem centrar en aspectes més genèrics de la nostra personalitat, aquí ens demanen una mica més de concreció en el lloc de treball. Per tant, escollim aquells punts febles que efectivament potser tenim, perquè sempre hi ha alguna coseta a millorar, ho expliquem i sempre ens mostrem obertes a, si és algú de formació, a poder fer una formació contínua. Si és algun tema més de competències personals, doncs bé, a fer un treball propi de millora d'aquell punt feble o d'aquell aspecte que és millorable. Sobretot, sempre reformular el positiu. Tot allò
que sigui negatiu, que veiem que ens estan preguntant i que nosaltres parlarem negativament del nostre producte, doncs sempre reformulem el positiu. Molt bé, doncs ara sí que hem acabat la bateria de preguntes relatives a parts més de la personalitat i de formació, i en el següent vídeo podreu veure els nostres companys, el Manu i la Míriam, explicant unes altres bateries de preguntes d'aspectes més motivacionals per a la feina i més del passat professional, de la nostra experiència. Us convido a que cliqueu al següent vídeo i veieu les explicacions que us fan sobre aquestes preguntes i les respostes més adients o com respondre a aquestes preguntes. Qualsevol dubte, sabeu on som. Ens podeu trobar a l'IMET.